Sabies que el Kilian recomana fer racking? Sí, el Kilian Jornet, sí, aquell que és l'orgull de tots els muntanyistes catalans, recomana fer racking. I si no em creus, queda't en aquest vídeo perquè t'explicaré on ho diu i com pots aplicar-ho tu també. En el vídeo anterior que vaig fer sobre el racking, vaig explicar una miqueta el per què fer racking. Racking, carregar pes, val? Com estic carregant ara mateix. Doncs en aquest vídeo el que et porto és un vídeo del com. Com fer racking, com començar amb el material que ja tenim sense invertir zero i anar progressant amb el que tinguem per casa i després, si volem anar ampliant, podem anar ampliant, però ja veuràs que és molt fàcil començar, no hi ha excusa. Si és la teva primera vegada per a aquest canal, doncs em presento, em dic Patrick, soc enginyer, formador i roquejador, roquista, roquero, no ho sé. Bàsicament que porto molts anys carregant pes a la motxilla, fos per senderisme, fos per pujar a la muntanya amb material d'escalada i totes aquestes coses, però després també, des de ja fa uns anys, fent-ho servir com a entrenament dedicat. I he vist molts beneficis i en aquest vídeo vull compartir-los amb tu perquè és una molt bona manera, com ja explicava en l'altre vídeo, que el deixo per aquí enllaçat i a la descripció, és una molt bona manera de posar-se en forma sense lesionar-se. Vinga, som-hi! Bé, doncs comencem primer amb els pesos, que podríem classificar-los en dues categories, no? Abandonables i no abandonables. Que quins són els pesos abandonables? Doncs són aquests. Són aquells pesos que pots portar de pujada, fer l'exercici i quan arribes al cim no cal portar-los de baixada. No només aigua, sinó pedres, qualsevol cosa que quedi tant bé a dalt com a avall. Lleugerets! Ok, doncs ara igual estàs dient sí, bé, és racking fins que arribes al cim, però després, si deixes el llast, això és trampa, no? I la baixada què? Doncs bé, en part és una mica trampeta, però alhora no, és senzillament una manera diferent. I aquesta és la manera que recomana el Kilian Jornet en el llibre que fa altres autors d'entrenament per atletes de muntanya, si no recordo malament, és el títol, i allà recomana pujar amb una motxilla, amb una garrafa d'aigua, i quan arribes al cim, buides aquesta aigua i baixes corrent. Per tant, si el teu objectiu és córrer, és el trail running, perfecte, endavant. Estàs fent de pujada com si fessis més volum, com si estiguessis fent més desnivell, per així dir-ho, però després a la baixada pots córrer i seguir entrenant aquesta part del córrer en baixada. Però el que us recomanaria és baixar amb el pes. Per què baixar amb el pes? Doncs per l'estabilitat que ens dona, anant, no corrent, sinó caminant, però a més per l'excèntric. Què és l'excèntric? En el press banca, l'excèntric seria aquesta baixada. Però en el senderisme, l'excèntric és literalment també la baixada. Aquest exercici d'aguantar la baixada és superbo per estabilitzar i per generar més massa muscular. I per acabar de tancar aquest tema d'abandonables o no abandonables, que serien no abandonables? Doncs tot el que no és aigua, pedres o altres coses que es poden trobar a la muntanya, com, per exemple, aquí tinc tot un repertori, però això és una cosa que no tothom té. Per tant, per on començaríem? Doncs el més fàcil, crec jo, són les ampolles d'aigua. Aquesta és una reutilitzable, però si en tens a casa de qualsevol marca, doncs ja et serveix. Què més? Això només si ja ho tens, perquè és una mica raro, però maons. Aquest l'he baixat de la muntanya, perquè això no és una pedra, això no toca que estigui a la muntanya. Si tu has estat de reformes a casa teva o casa teva té allà en el traster des de fa 3.000 anys maons de la construcció o d'alguna reforma, doncs mira, ja tens un pes. En aquest cas, en el cas dels maons, recomanaria embolicar-los, igual que amb les pedres i altres coses, embolicar-los amb roba vella o tovalloles. Per què? Perquè et poden fer malbé la motxilla per dins. O si són uns maons que penses reutilitzar bastant, els pots cobrir tots amb cinta aïllant o cinta americana. Que ja fas una miqueta de muntanya i tens material? Doncs perfecte. El poses a la motxilla, sac de dormir, també.
no és gaire dens, és a dir, és bastant voluminós i potser no pesa gaire, almenys quan el que volem és fer racking. Però la tenda de campanya té bastant ferro, pot ser una bona cosa a portar. Si a més el que estàs fent és una ruta de muntanya de veritat, igual que hi ha gent que agafarà i dirà no, amb el mínim possible per anar amb poc pes, bé, doncs tu pots considerar ei, el meu objectiu és entrenar, a part d'anar a la muntanya, doncs vaig amb totes les comoditats, tenda de campanya, fogonet, no sé què, tu portes tot, aigua, de sobres, val? Pot ser una super bona manera de compaginar entrenament i comoditat a la muntanya. Llavors, ja ens posaríem en materials específics que normalment podem tenir per casa per entrenament. El típic que molta gent té, potser tu el tens, són manuelles. Aquesta no és una manuella típica d'aquestes de 3 quilos del Decathlon, val? L'he fet una mica perquè, veieu, jo tinc els discos així sols. També algunes persones tenen les kettlebell o peses russes. Aquestes poden anar també molt bé. A més, amb aquesta nansa que tenen, la podem lligar a algunes cintes que tenen les motxilles per aguantar el camelback en el seu lloc. Per tant, ja les tenim bastant així ben situades. Què més solem tenir? Llasts d'aquests que ens fiquem als turmells o als canells. Això està superbé per ficar-s'ho a la motxilla perquè és com molt manejable, ho fiques allà dins i s'adapta al contingut que ja tinguis a la motxilla, però el que et diria és, si estàs pensant, doncs no, això m'ho poso als peus o a les mans. Als peus no t'ho posis. T'explico per què. Si tu t'ho poses als peus, el que estàs fent, o sigui, cada cop que aquell peu, diguéssim, cau al terra, aquell llast en el teu turmell no està fent res, perquè diguéssim que l'està suportant al terra, val? On sempre el suportarà és si el carregues a partir de la cintura cap amunt. Llavors, sempre seran les teves cames que l'estan pujant. Seria el canell una zona per sobre de la teva cintura? Sí, el podries portar al canell. Què passa? Que és una mica farragós, una mica raro anar així per la muntanya, però el punt positiu és que faràs una miqueta de deltoides, una mica de bíceps, no ho sé. Jo, en general, ho portaria a la motxilla. I finalment ja, doncs, discos de pes. Això, però ja requerirà, òbviament, que ja tingueu això, perquè si no teniu això, doncs no cal que us ho compreu només per fer racking, òbviament. Per cert, aquest material, tot aquest pes, el voldrem sempre el més a prop possible de la nostra esquena i no aquí baix, sinó com el més a prop possible de l'esquena i del tors, val? És a dir, una alçada relativament alta, mitja, però mai baixa i mai separat de la nostra esquena. Per què? Perquè llavors fa un moment de força que ens desestabilitza. Per tant, com més a prop de la nostra esquena el tinguem, millor. Com fem perquè això sigui així? Doncs fent servir, com hem dit abans, per protegir la motxilla, també per recol·locar el pes, fer servir roba vella, tovalloles velles, coses que ocupin, per exemple, el sac de dormir de muntanya si en teniu, alguna cosa així, algun coixí. Un cop ja heu planat el pes que voleu, podeu fer servir aquelles coses perquè tot el pes es quedi el més a prop possible de l'esquena. I parlant de motxilles, amb quina motxilla carregues tot això, tot aquest pes del que hem parlat? Amb la que tinguis, mentre que pugui suportar el pes que hi portaràs a dins. No creguis que necessites una motxilla molt resistent, però per dir alguna cosa, si t'estaves plantejant de fer servir una d'aquestes de cordetes, així, això se't clavarà a les espatlles, per tant, això no, que per cert, ara sembla que sigui super del Barça perquè he agafat la samarreta i aquella bossa que tinc del Barça que... Però, amb que sigui qualsevol altre tipus de motxilla que pugui aguantar una miqueta de pes, ja vas bé. Per exemple, una que a mi em van regalar a la feina. Doncs és una motxilla super senzilla, és de l'Amazon, perquè la vaig veure després, i aguanta perfectament el pes. De fet, vaig portar alguns dels discos que vaig comprar així de segona mà, els vaig portar en aquesta motxilla. Per tant, mínim aguantava 20 quilos. Teniu alguna de senderisme, com la que portava jo abans? Perfecte. Si voleu anar amb alguna més discreta, si teniu alguna d'aquestes que pot portar un ordinador, aquesta és una com de viatge que també està com per portar l'ordinador, doncs superbé. Llavors, amb les motxilles, sobretot amb la que era tipus senderisme o així, tenim una cinta pel maluc que el que farà és apretar aquí i que es quedi el pes recolzat en el maluc, no tant en les nostres espatlles o en la nostra esquena. És molt còmode i al final estem fent la mateixa feina amb les cames. Però hi ha una altra manera de portar aquest pes, que ara us diré les diferències, i que és precisament era el que portava en el primer vídeo que vaig fer de racking, que és una armilla de pes. Aquesta no és exactament la que portava l'altre dia, però aquesta és una altra, és la primera que em vaig comprar i que ara se la deixo a la meva parella, i que això té les seves avantatges i els seus inconvenients. Anem a pels avantatges. Faràs més exercici.
Per què fas més exercici? Perquè això, com podeu veure, no estic carregant-ho al maluc. Això es carrega aquí. Sí, ara em tenso això, però això m'ho tenso perquè no se'm mogui. Però al cap i a la fi ho estic carregant aquí. Val? Què té de bo això? En el sentit d'entrenar més, és que al no carregar-ho al maluc i carregar-ho aquí, estic fent més exercici a l'esquena. Per tant, cremaré més calories, val? Perquè les cames fan el mateix, que si estigués recolzat al maluc o no, però és ineficient en el sentit que estic fent aquest esforç a més d'equilibrar-ho, estabilitzar la meva columna, a més de que les cames estan movent aquest pes, no? Per tant, més exercici muscular de força per a la nostra esquena. Per tant, estarem desenvolupant els trapezis, els erectors, les lumbars, no? Cosa bona. Estarem musculant l'esquena. El punt associat positiu, com hem dit, és que cremarem més calories, perquè cremarem les mateixes de les cames a més d'unes extres de l'esquena. I què més tindria d'aspecte positiu? Que amb això, a part de fer racking, el que podem fer és altres exercicis, com per exemple flexions amb llast, dominades amb llast, podem fer fons, podem fer gambades, no? de baixar fins a baix, i amb això, com el nostre pes, com el pes que carreguem està molt a prop del nostre cos, és molt estable i a més no avolta gens. Per tant, ens podem moure molt i això es queda molt a prop nostre. Per tant, per aquí, lo positiu. Lo negatiu, que és associat als pros també, és el fet de que, com estem entrenant més intensivament, ens desgasta més el nostre cos. Per tant, amb aquest tipus d'armilles no podrem portar moltíssim pes, perquè no és còmode, perquè és massa. Val? Llavors, amb això, més de 15 quilos no recomanaria a ningú de portar-ne. A partir d'aquí sí que podem portar més de 15 quilos, però llavors ja seria preferible anar amb una motxilla, val? Perquè llavors el tenim molt ben distribuït al maluc, estem ficant, sí, aquest esforç a les cames, però no estem sobrecarregant l'esquena. Per cert, aquesta és un model del Decathlon, que està molt bé per menys de 50 euros, o sigui que a prop dels 50 però no arriba. Pesa 6 quilos de base, ara mateix la tinc en 6 quilos, però ve amb això. 1, 2, 3 i 4 plaques d'1 quilo cadascuna. Llavors, aquesta armilla la podem transformar en una armilla de 6, 7, 8, 9 i 10 quilos. I a més, aquestes plaques d'1 quilo les podríem ficar a la motxilla. Si algun dia volem fer racking amb la motxilla i altres coses, podem ficar aquestes plaques que són molt útils per ficar, per exemple, en la zona on posaríem el camelback. I ja per anar acabant, potser t'estàs preguntant, val, i quin calçat faig servir? Resposta ràpida. El que ja fa servir per qualsevol altra cosa, per fer muntanya, per caminar, el que feia servir. No et compliquis. La gent de vegades quan va a la muntanya o si pensa en portar pes, es fot botes. No sé per què. Bé, sí que sé per què. Perquè ens han dit muntanya, botes. No cal, de veritat. Jo vaig a fer racking sempre amb això. Són unes bambes bastant cardades ja, porten molta vida i les faig servir per tot. Han fet centenars i centenars de quilòmetres caminant, fent racking, fent barrancs, fent de tot. Quan vaig a una muntanya una mica que necessita una miqueta de més grip, doncs tinc les mateixes, però comprades més recents, val? Són del Decathlon, també ficaré el link. També tinc, i diràs, no, però això és que el tio és un rata i no... No, tinc unes Nike, que també estan molt bé, van molt bé, però sincerament són més inestables. Per tant, l'únic que voldràs és unes sabates estables. Diràs, no, per això m'agafo una bota. No. El que ha de suportar el teu turmell són els teus músculs, tendons, tot això. No ha de ser el fet de portar un turmell alt, val? Però sí que la sola sigui estable. I diràs, va, però si tu fas muntanya, perquè no fas servir mai botes? No, sí que les faig servir, però les faig servir quan hi ha alguna zona complicada de terreny i que pugui haver, per exemple, una tartera, llavors em poso botes, o si hi ha neu, òbviament. Per neu, tot el que tinc són botes. Tinc botes de mitja muntanya, així amb canya mitja alta, i després tinc botes d'alpinisme, botes d'esquí, tot això. Però per al més dia a dia no cal anar amb botes. I un apunt final, perquè hem parlat de quins tipus de pesos o de llast, on portar-lo, motxilla, calçat, no sé què, però quants quilos, Patrick, quants quilos em poso? Doncs comença amb 5%, un 5% del teu pes corporal. Perquè en funció de si peses X quilos o molts quilos o menys, o si estàs més en forma o menys, variarà. Per tant, comencem amb un 5% i valores. Dius, em trobo bé, no em trobo bé, i a partir d'aquí ves pujant, 5, 7,5, 10%, i si penses, començo amb un 5%, puc començar, però
M'agradaria saber una mica més com progresso, com avanço, com em fico més pes o faig més estona o faig més desnivell. Si voldries aprofundir més, digue'm als comentaris, perquè així sé que hi ha interès en explorar una mica més enllà i llavors em posaria a fer un tercer i últim vídeo sobre com progressar en això del racking, en pesos, desnivells i altres factors que en realitat se m'han quedat, però tampoc no vull allargar aquest vídeo moltíssim. Així que si això t'interessaria, deixa'm els comentaris. Resumint, que pots començar a fer racking des de ja mateix, senzillament amb qualsevol motxilla, ampolles d'aigua i vinga. O, si aquest és el primer vídeo que veus i vols saber una mica el per què, doncs ja saps, el primer vídeo que vaig fer sobre el tema te'l deixo per aquí enllaçat i també a la descripció. I res més, el de sempre. Si tens algun dubte o alguna recomanació o el que sigui, m'ho pots deixar als comentaris. Si t'ha agradat el vídeo, pots fer un like. I si t'agrada el canal i vols estar atent dels propers vídeos, doncs pots subscriure't. I res més, ens veiem al proper vídeo. Adéu-siau!